Bon dia a tots del canal de YouTube de Mallorca Literària. Anem a fer una guiat de pop. Una guiat de pop, cuina de temporada, desgraciadament també cuina de confinament. Però bé, que la cuina mos serveix aquí d'esplai i a part per alimentar-nos d'una manera sana, saludable i plaent. Un plaer que encara tenim. Farem un plat senzillet, un plat d'aquests de tota la vida, en qui jugarem un poc en somall muntanya. A mi m'agrada molt somall muntanya i podríem dir que fèiem un guiat de pop amb unes traces d'un altre guiat, que també se fa de moltes en la terra, que és un guiat perd i un guiat amb bol. Molta cuina de primavera, cuina de temporada i a més, on els ingredients que jo he guiat avui són els que tenia a l'abast i en els que vosaltres podeu triar els que tingueu a prop i els que tingueu dins la llavera. Són plats de fons d'olla. Una olla que admet allò que li posem. Avui no utilitzaré gens d'oli, ni d'oliva. Avui no utilitzarem ni oli d'oliva ni oli de girassol. Aquí he posat una miqueta de camot, me'n serviria perfectament un poc de botifarró, i com veig, aquest camot comença a suar, i així aprofitarem la part greixosa i també aprofitarem la seva part d'espicis, aquestes espicis que tenen el negre, i que ens donarà aquest punt diferencial en el nostre guiat. Fa temps de cacerola, aquest vent, l'esquet que fa, crec que mos conegarà una mica aquest tipus de plat. Fallesc una mica d'all. El fallesc damunt d'escamó, que ja mos ha suat una mica, ja mos ha mullat greix. Com veus, l'escamó pot donar treu greix i a més va quedar cruixent, se va daurant, però agafa un gust diferent de l'escamó cru. Podríem fer amb botifarró, amb una mica de panxeta salada, una mica de bacó, cuixot salat, allò que tinguem. En aquest cas, tenia una mica de camot de les darreres matances i els aprofito. Tapam una mica i deixam que suï. Com veus, el camot ha suat molt bé, no ha tret el greix ni la seva aigua. Ja tenim un gust molt concentrat. Aquest all s'ha daurat i ara anem amb la ceba, molta ceba. Aquesta ceba m'ho donarà dolçor i a la vegada untura i potència a les plats. Posem ceba, un puntet de sal, una mica de pebre bo, no massa perquè el camot ja en té. També hi posarem el castanyagó, que sóc que el guiat s'hi va molt bé, per el mateix que he dit abans, perquè el castanyagó té aquest punt dolçant que donarà una força i una concentració d'aquest gust important. En el cas d'avui, tenc una gomàtiga d'aquestes roses, que ve pelada, i ja li poso tot d'una, perquè vull que vagi confitant, que tingui humitat, que no perdi tot això. Donant dues voltes i deixant que s'ofrigui una mica. Llegint, tira, tira, primer un cop destapat i llavors taparem perquè se confiti dins la seva humitat. I una cosa important a l'hora de fer un guiat de pop. El tenc bullit i teat abans. Molta gent parla que quan fa un guiat de pop se li encalla, com un tirós. Per mi el truc resideix en bullir-lo abans. Aquests són un popet petits, de llonja. Ara és un moment de defensar les indústries d'aquí, per tant, anem a consumir producte local, popets de llonja, pescats aquests dies, que els pescadors també han de viure. El que ha fet ha estat bullir-lo dins aigua i deixar-lo refredar. Aquests han estat més o manco 45 minuts. Si haguessin estat congelats, tal vegada en 35 minuts en haguessin sortit. Que és molt important que quan facem una guiat o els tornen a coure, coguin poc temps, perquè si no allò que fem és que s'encallen i tornen filosos. Per tant, pot bullir i serà pràcticament allò que posarem darrere. Mentrestant, sofregit, com veus, va fent, poc a poc i bona lletra, que és la norma principal de la cuina. Em posaria alguns dels ingredients diferencials que per mi donaran un punt especial al nostre guiat de pop. Una fulla de llimonera, molt aromàtic, un ingredient un tany molt utilitzat i que avui dia allò quasi sempre posant la pell de llimona. La fulla de llimonera comporta molt millor la cocció, per tant, m'agradaria amb allà en olis
donarà un cert aire cítric sense amargar. Després hi posaré un brotet de mora d'uix i me'n reservaré un altre per posar la picada. Un brotet, només en ses fulles perquè no m'agrada trobar tronys després. I un altre ingredient que m'agrada utilitzar. Nosaltres aquí de fora tenim un prevé rosa, un prevé bord, un prevé de jardí, que és qui fa aquestes fruites, aquestes llavors. M'agrada utilitzar una mica de sa cua, que també aromatitza molt. I part important, ingredient, que a mi m'apassiona utilitzar. Una punteta de sobrassada d'ea, no molta. Un puntet, com que no hem posat oli, juntament amb socamot serà l'únic greix que tindrà aquest plat. Que serà i fonguent, sempre ha de tenir humitat. I per tal de donar-li humitat, li posaré una miqueta de cervesa. M'agrada molt cuinar amb cervesa. Podríem triar un vi blanc, però seria més àcid, i un vi negre, però ens aportaria més tanins. Per tant, jo crec que per un guiat de coca com aquest, una mica de cervesa anirà perfecte. I ara, deixarem que vagi coguent. Ara, el deixarem coure i reduir, fins que aquest sofregit estigui melós, melós, melós. Mirau aquest sofregit. Ja du 10 minuts i se va secant. Mirau com se ferra, ja té gust de caramelitzat, però jo encara el vull més cuit. Quan se mos aixuguen, aquest tipus d'elaboracions, hi ha una errada molt habitual que és afegir greix, oli normalment. Ara afegiríem oli perquè el lubrifica tot. Mai. Ara aquí podríem afegir, en aquest cas, si volem seguir la cocció, una mica de brou que tens aquí, podríem posar aigua, o en aquest cas, jo afegiré portobellos. Són un tipus de xampinyons, aquests són de Porreres, també producte local. I allò que me faran serà amollar la seva aigua. Per tant, mos desglaçaran d'alguna manera aquest sofregit i seguirem tinguent guts aquí de dins. Com veureu, hi posarem diferents verdures en diferents moments per tenir diferents textures. Els portobellos, que tenen un gust intens, més intens que els xampinyons, mos donaran bastanta força a aquest guisat. Per tant, he decidit posar-los al sofregit, perdrem mossegada, però s'integraran molt bé dins aquest sofregit i mos donaran molta més consistència del conjunt. Així que ara remenant bé. Com veus, ja sentim l'aigua que van amollant i més que n'amollaran. I ara arriba el moment de baixar una mica el foc, tornar a tapar i deixar que s'acabi de confitar molt bé aquest sofregit en els portobellos. Mireu aquest sofregit, com ha minvat i a la vegada com ha millorat. Realment, si un pensa en la força que hi ha darrere un sofregit, és sorprenent, perquè al cap i la fi aquí tenim un parell d'herbes i un parell d'hortalises i realment aquí hi ha l'essència que el guiat sigui bueno, molt més enllà que es pot. Ara hi posarem les patates. Les fem pelades i netes. Allò que faig és esqueixar-les una miqueta, perquè realment és allò que se tornarà més a coure i que mos engreixarà una mica el brou. Aquestes patatetes, les posarem les patatetes, ben esqueixadetes, a fi de que quan varen coguent, mos lliguin una miqueta el brou. Tenim les patatetes, i ara, important, que agafin bé el gust del sofregit. Les patatetes, i ara sí, ja afegirem una miqueta de sal. No volem cop per salar les patates, tenim en compte que es pot ser salat, i més quan ja l'hem de dir.
una miqueta. I ara arriba el moment de posar el foc. Dins. El foc courà el temps que hagin de coure les patates per coure-se. Que no farà massa temps. Com veus, farem una bona greixanera de tot. Donant-ho. Dues voltetes de dos cordes. I ara arriba el moment de cobrir de brou. Eterna discussió. Brou de peix, brou de carn o fins i tot el brou del mateix pop. A mi el brou de coure el pop sempre m'apareix com un ot, que diria la meva padrina. Per tant, jo he triat brou de carn perquè és qui tenia a casa. Perfectament i que se'n puc posar un poc de brou. Perfectament i que se'n puc posar un poc de brou de peix o fins i tot aigua. El brou de cocció del pop, a mi particularment, no m'apassiona, així que una mica de brou, en aquest cas, de gallina i colom. Les patatetes ja fa 10 minuts que colen. I anem amb la resta de verdures. Esparets verds, tendres i unes catxofetes negres que em va regalar ma mare. Així que per endins, la verdesca, que la posarem en el darrer moment. I les catxofes. Anem col·locant a la banda de damunt i així evitarem que la verdura se cogui massa. Vull dir, arribarà calentor, un punt de calentor, però anirà coguent molt a poc, a fi de que mos quedi una mica més poc fet. M'agrada agafar les parets, les puntes sobretot, i que la dades per amunt, perquè així aconsegueix que se coguin els tronquets, però les puntes, que sempre són més tendres, mantenc una mica la cocció. I la resta d'altres trons queden ben cuis. Manies. No fa falta fer-ho, evidentment, però a mi aquests espàrecs m'agraden molt, molt, molt al punt. M'agrada fer això. Les catxofetes també m'agraden molt poc fetes. I aquestes catxofes els hi donarem 10 minutets, que s'aniran confidant a poc, o de vegada que se van encalentint aquests ous que han bullit, per acabar fent aquest guiat pep, una greixonera on podrem menjar dos dies. El típic plat que és millor l'endemà que he acabat de fer. Aquí el tenim. Mos queden ja. Això el coure 10 minuts més i posar-hi el darrer ingredient, una picada seca. Tenc morduix, brotets de morduix, que ja m'he reservat abans. Unes bolletes de prova rosa. Un parell de meldes torradetes. I una galleteta d'oli artesana per endins. Tot en cru i tot en beixut. Posem un pedacet i ho picam a fi de tenir un punt cruixent a damunt tots aquests ingredients més humits. No el diluirem de cap de les maneres, sinó allò que volem és que mos quedi per la banda de damunt, no es faci com una crosteta, que s'hidrati una mica, però que també mantengui una mica de punt cruixent. Au, idò, les catxofetes que s'han cuit, els espàrecs que s'han cuit molt bé estronquet, però la punta mos quedarà super al dente. I aquí tenim la nostra picada seca.
aturar el foc i picadeta per damunt. Una recepta temporada. Si no tenim pop, podem utilitzar qualsevol altre peix que aguanti un poc la cocció, com per exemple una ratllada, mussola, bacallà, ous, un cipi, tot m'hi agrada. I així tindríem el sopar preparat per dos dies, a no ser que sigueu molt menjadors. Nosaltres només som tres i crec que faran manta dur-nos. Gràcies, bon profit i fins una altra. I paciència si toca.